Avui farem la Neto, des de la Basurta. Sortim a les 4:45 del matí. No anem passar la nit a prop de la Basurta. És maig i encara queda molta neu. Hi trobem molta gent amb esquís i menys caminant amb grampons. Seguim el camí que està ben marcat. Travessem un riu, pugem lleugerament i deixem un camí a l'esquerra que porta als aigualluts, agafant el de la Renclusa. La pujada comença a ser una mica més dura i abans d'arribar a la Renclusa ens posem els grampons. Passem el refugi de la Renclusa i tenim per davant força gent, ja que molts comencen la seva ascensió havent dormit al refugi. Des del refugi podem veure les Maladetes. El camí a la Neto puja en aquesta mateixa direcció, identificable per la fila de persones que el segueixen. Així des del refugi prenem el sender que avança planejant cap al final de la vall, per començar després la pujada directa suavitzada amb algunes zigazagues. Al principi la neu és dura i clava bé el grampó, però més endavant ens enfonsem. L'únic que no té problemes és el Tomeu. La Neto, amb una altitud de 3.404 metres sobre el nivell del mar, és el pic més alt de tota la zona serralada pirenaica. Situat a la vall de Benàs, província d'Osca, forma part del massís de la Maladeta, dins del Parc Natural Posets Maladeta. En la Neto es troba la major glacera dels Pirineus, a la cara nord i a partir dels 2.810 metres sobre el nivell del mar, amb més de 100 hectàrees de superfície. L'ascensió a la Neto és de les més dures de tot el Pirineu, encara que la majoria de les diferents rutes per pujar a la Neto no presenta dificultat tècnica alguna. Cal tenir en compte que es tracta d'un pic molt exigent pel desnivell a superar, més de 3.000 metres de desnivell acumulat, i per la presència de la glacera, que suposa caminar més d'una hora amb els grampons posats, encara que sigui a l'estiu. Avui està de vídeo, el Sorranza ens cansem 3 vegades més. Pugem bastant a poc, doncs ens enfonsem molt. Després d'un tram de pendent més fort, el mur de l'esquerra cedeix per un moment, cosa que indica que hem arribat a l'alçada del portilló superior, de manera que girem a l'esquerra, tot i que aquest encara no estigui visible. Convé estar atents, perquè si ens passem de llarg al portilló superior, després caldrà tornar enrere, com ha passat més d'una vegada, que pujant nosaltres a les Maladetes ha hagut gent que ens ha seguit pensant que anàvem a la Neto, i quan se n'adonen del seu error, en alguna ocasió han intentat anar a buscar un pas per la carena, cosa poc habitual, i en general han hagut de retrocedir. I segurament més d'una vegada hi haurà hagut gent que no ha arribat a la Neto per error. El Tomeu ha vist això i ja l'ha vist. Jo no he vist aquí, si no l'has vist mai, Impressionant. Després d'un petit flanqueig horitzontal, amb lleuger descens, arribem al portilló superior, una bretxa a la roca que ja podem veure a la Neto. Per arribar a la glacera farem una baixada d'uns 10 metres. Ara queda una llarga travessia, evident per la glacera, on l'empremta està molt ben marcada, aplanada i ferma, el que facilitarà el camí. És la part més dura i llarga i monòtona de l'ascensió, però també la més maca. Arribem al coll de Corones, reconeixible perquè és un ampli coll al costat de la carena que hem vist sobre de nosaltres mentre avancem per la glacera i a la qual el camí s'anava acostant a poc. Parem una estona abans d'enfrontar-nos a la pujada final. Arribem al pas de Mahoma i a la boira ens comença a engolir. Deixarem les motxilles al fals cim i jo em quedo a gravar el pas de Mahoma. El pas està accessible, però amb neu, que ajuda a passar el millor.
lost under these lights. I get lost in the words I say. Start believing my own lies, like everything will be okay. Oh, I still dream of a simple life. Boy meets girl makes her his wife. But love don't exist when you live like this. That much I know. Yes, I know. All these roads steer me wrong, but I still drive them all night long. All night long. Are you young, wild girls? You make a mess of me. Yeah, you young, wild girls. You'll be the death of me, the death of me. Are you young, wild girls? No matter what you do. Yeah, you young, wild girls. I always come back to you, come back to you. Are you young, wild girls? You make a mess of me. Yeah, you young, wild girls. You'll be the death of me, the death of me. Are you young, wild girls? No matter what you do. Yeah, you young, wild girls. I always come back to you, come back to you. I spend all my money, bought a big old fancy car for these bright-eyed honeys. Oh yeah, you know who you are. Keep me up till the Quan ells tornen, el Josep em proposa passar el pas de Mahoma, però s'ha omplert molt de gent, i la boira i el vent ens estimem més deixar-ho per un altre dia, i ens anem a fer a la Punta Oliveres, un altre 3.000. all these roads steer me wrong, but I still Baixem de nou fins a l'altura del Collado de Corones i desfem el camí de pujada, tornant a passar pel portillon superior. Are you young, wild girls? You make a mess of me. Yeah, you young, wild girls. You'll be the death of me, the death of me. Are you young, wild girls? No matter what you do. Yeah, you young, wild girls. I always come back to you, come back to you. I get lost under these lights. Si a la pujada la neu estava tova, ara és nata pura. T'enfonses fins a l'engonal. Sort que per la meitat vam poder fer algun colvagen. Be okay. Oh, I still dream of a simple life. Boy meets girl makes her his wife. But love don't exist when you live like this. That much I know. Yes, I know. All these roads steer me wrong, but I still drive them all night long, all night long. Are you young?
Per realitzar aquesta ascensió cal tenir en compte que el temps aproximat de ruta pot ser de més de 10 hores de caminada efectiva, sense comptar els descansos o les cues que es produeixen al pas de Mahoma. Per aquest motiu és aconsellable sortir molt d'hora a la matinada. També cal tenir en compte que tot l'any necessitem grampons i piolet, o pals de muntanya per passar la glacera.